Bé, estic ací per a recolzar a Ximo Puig, soc Eric Campos, diputat nacional del PSPV-PSOE a les Corts Generals, i jo el recolze perquè té les idees clares. En política fa falta gent que ho tinga clar, el que vol fer i el projecte que té, i també la voluntat de sumar. Ell ho té clar les seues idees polítiques i sobretot té clar què vol fer en el partit. Uns eixos fonamentals per a canviar el partit en les formes, en el dinamisme, i implicar a tot el món en aquest canvi. I sobretot estic convençut de que ell és la garantia d'un canvi per a guanyar no només el Congrés, sinó per a guanyar les properes eleccions, i aquesta pluralitat que tindrà i aquest pacte intergeneracional que suposa la seva candidatura també serà després un pacte de la societat intergeneracional.